Hi ha una cosa curiosa sobre Déu. Molts no hi creuen, però tothom busca exactament el que ell diu que és. Pau, direcció, cura, força, control, consol. I si els noms de Déu fossin invitacions? No mantres, no paraules màgiques, sinó portes obertes al Déu de l'univers. A continuació et donaré els 10 principals noms de Déu. A veure quin d'ells ressona al teu cor. Jehovà Shalom, el Senyor és pau. Quan la teva ment fa soroll, quan el cor s'accelera, quan la vida et desborda, no necessites més tècniques de respiració, necessites pau real. Potser no creus en Déu, però segur que creus que necessites pau. Jehovà Shalom és el Déu que no et diu calma't, sinó vine aquí. No busquis la pau com un estat mental, busca-la com una persona. Jehovà Jireh, el Senyor proveirà. Quan et falta força, llum o direcció, quan ja no saps com sortir del túnel, Déu no sempre dona coses, dona sortides. Hi ha solucions que només existeixen quan Déu entra a escena. Jehovà Jireh és el Déu que obre portes, quan tu ni tan sols veus les portes. Quan no veus cap solució, potser és perquè encara no has mirat cap al proveïdor. Jehovà Roi, el meu Senyor, és el meu pastor. Si la vida és un laberint, tu no necessites un mapa. Necessites algú que ja se sap el camí de memòria. És difícil perdre't quan algú et guia. Jehovà Roi és el Déu que no abandona, no es cansa i no delega la teva vida a l'atzar. No ets un número, ets algú que Déu guia pel nom. El Shaddai, Déu Totpoderós. Quan dius no puc més, Déu diu deixa'm a mi. Quan tu arribes al final, ell tot just comença. La força de Déu no esclafa, allibera. El Shaddai és el Déu fort, però proper. La teva debilitat no és un problema per a Déu, és el seu punt d'entrada. Elohim, el Creador. Mires la vida i no entens res. Tens preguntes que et pesen com pedres. Doncs Elohim és el Déu que crea sentit on tu només veus caos. No ets un accident, ets obra d'un artista. Si existeix un creador, potser ja tens més valor del que imagines. Adonai, el Senyor. Quan tot se t'escapa de les mans, quan la vida se'n riu de tu, Adonai és el Déu que porta el timó. Tu no controles la vida, però tens accés al qui sí que la controla. Entregar no és perdre, és confiar. El Roi, el Déu que em veu. Mai t'has sentit invisible? Com si ningú entengués el que portes per dins? El Roi és el Déu que diu, jo et veig, no et confonc. Conec el teu dolor per nom i cognoms. Quan ningú et veu, Déu et mira. El Elion, Déu altíssim. Hi ha problemes que et superen i persones que et trepitgen i pors que et tenallen. Però el Elion és el Déu que està per sobre de tot plegat. Quan ell s'aixeca, cap muntanya et pot enfonsar. Potser el problema no és massa gran. Potser la teva perspectiva és massa petita. Jehovà Rafa, el Senyor que guareix. Cicatrius invisibles, ferides que ningú sap, dolors que portes calladament. Jehovà Rafa és el Déu que cura per dins i per fora. Déu no posa pegats, restaura. El dolor parla, però la sanitat de Déu crida més fort. Abba, pare, però no per a tothom automàticament. Déu és el creador de tothom,
Però la Bíblia no diu que tots siguem fills de Déu. Diu que tots podem arribar a ser-ho. Perquè Abba no és un títol universal. És una relació que neix quan acceptes Jesucrist. Tal com diu la paraula de Déu a Joan capítol 1, verset 12, a tots els qui l'han rebut, a Jesús, els qui creuen en el seu nom, els ha donat el dret de ser fills de Déu. Jesús és la porta, i quan la travesses, el Creador es transforma en Pare. Déu és creador de tothom, però esdevé Abba quan deixes entrar Jesús. Potser no pots escollir d'on vens, però sí pots escollir qui serà el teu Pare etern. Potser no creus en Déu, però aquests noms parlen de coses que el teu cor ja desitja. I sí, només per un moment t'atrevissis a fer el pas. No per repetir paraules, no per superstició, sinó per cridar al Déu de l'univers, al Rei de Reis, i dir-li amb tota l'ànima: Déu, si realment portes aquest nom, jo et necessito. Que tinguis un dia molt beneït.